Dos dies després de l'anunci de l'Associació de Familiars d'Alzheimer de Tarragona de la seva dissolució, han arribat les primeres reaccions polítiques a nivell municipal, entre elles les del mateix alcalde Josep Fèlix Ballesteros, que ha lamentat el tancament de l'activitat de l'associació. A més, ha defensat els recursos posats a disposició de la mateixa per part del consistori i ha assegurat no tenir constància que des d'aquesta s'hagin posat en contacte amb ell per informar-lo de la situació. Evidentment em sap greu, i hem de dir que nosaltres durant aquests anys que jo he estat alcalde no hem variat la nostra aportació en forma de local, que són molts recursos perquè s'estalvien uns lloguers importants que altres entitats fan, i en forma de subvenció. Altres institucions i entitats han variat les aportacions econòmiques, ja sabran per què. També s'ha reaccionat a la dissolució de l'associació per part de grups de l'oposició, com Esquerra i la CUP. Des dels dos grups s'ha valorat molt negativament la notícia del tancament i s'ha fet una crida al govern municipal a treballar per evitar casos com aquest. En aquest sentit, han posat l'accent en la política actual de subvencions a la ciutat. Tenim un problema molt greu amb les subvencions. No tenim bases de subvencions clares i resulta que encara estem en una època clientelista, impròpia de fa dues dècades, impròpia d'un ajuntament modern, i que fa que entitats com aquesta del tercer sector, amb una feina social importantíssima, es vegin en dificultats. No pot ser que determinades entitats de la ciutat s'embutxaquin entre una cosa i altra uns 30.000 euros i que d'altres, com és el cas d'aquesta associació que treballa amb l'Alzheimer, no arribi als 3.000, no? de finançament municipal. Una reacció que s'ha declinat fer des de la Generalitat de Catalunya, una de les principals fonts de finançament de l'associació.